Torna la possibilitat de fer esport al carrer i amb ell tornen també les lesions. A partir d'aquest dissabte dia 2 de maig, el govern espanyol permet sortides diàries als ciutadans per tal de realitzar activitats individuals com poden ser córrer o sortir a caminar. Haver-se exercitat durant el confinament, però, no garanteix la immunitat a les ruptures fibrilars o esguinços. Llavors, què podem fer per prevenir patir qualsevol mal? Els experts reusencs recomanen sempre tornar a la normalitat d'una manera progressiva. Sessions suaus de 30 minuts i 24 hores de descans entre sortida i sortida pels corredors més habituals. En el cas dels iniciats, aquests sempre han d'alternar les activitats de caminar i córrer, però en tots dos casos es pot intensificar el ritme a mesura que passin les setmanes, unes dues o tres abans de recuperar la forma física del mes de març. És important també utilitzar unes sabatilles amb una sola gruixuda i evitar terrenys durs com l'asfalt. Sabatilles de córrer, les que tinguem amb més amortiguació. És important l'amortiguació de la sabatilla, perquè doncs, tot el que és el tren inferior, turmells, genolls, doncs portem 6 setmanes que no reben cap tipus d'impacte i doncs, si tenim aquesta amortiguació, s'agrairà. Si tot transcorre amb normalitat, el dia 11 de maig serà el torn dels esports professionals d'equip. Les recomanacions per a aquest sector són realitzar de 3 a 4 sessions per setmana de treball aeròbic, alternat amb treball d'alta intensitat, exercicis de flexibilitat, treball neuromuscular i força. Imprescindible també no forçar la màquina i cultivar el treball psicològic. Aquesta flama l'ha de mantenir una mica la part directiva dels clubs. Ha d'estar pendent d'això. Perquè a vegades és molt complicat, perquè tu estàs sol. Estàs sol i evidentment, pot ser que, no tothom, però pot ser que hi hagi gent que perdi les ganes de poder continuar, ostres. O que inclús tingui por de dir, jo he d'anar a jugar a rugby, jo he d'anar a futbol contra 11 més, que no sé si estaran infectats o no estaran infectats, saps? Hi ha una mica de part de por de voler tornar a reemprendre una mica el que és l'esport, la part quotidiana. El complement per tal de realitzar exercici físic amb seguretat és també realitzar estiraments abans i després de l'activitat.